A veure, Antoni. Molt bé. Vam a menjar unes figues que no l'han moganeu, vale? Però que no havien d'anar a coixer-me. No, primero menjarem unas cuantas figues, para coger fuerza, y luego iremos a coger la hierba. Así que aquí es un lloc igual que si fos una residència. Es una residència de caballs. I estan quan no, ja no paren... La gente no los quieren. Se fa mal viure. Sempre estem acostumats a ropa gasco i un pau més, ni de rai. Ho hem tocat així. No en queda altre. Ara són jo que vos ho conto a vosaltres tot això de fet gelat. Però jo, m'ho va contar el padrí. Me gusta mucho bailar. Aunque tú seas de... Jo soc de Can Ballador, però tu ets el que balles. Sí. Ah, ja se vol que miro. No t'aturis, no t'aturis. No, més petit, més petit. Sí, m'agrada molt la pagaria. Com es deia que se fa un poc insostenible, m'entens? Per aquí se refrescarà, però l'aigua és fresca. Opa! Però és que s'ha nedat i tot, mira. Sabe nedar. Ep, com anem? Ep, com anem? Ep, com anem? Ep, com anem? Bon dia, com estàs, mestre? Té la passejadeta. Molt bé. Sí. És bo per cuidar la salut i qualque cosa més. Sí. Vagi bé. Ué, com anem? Avui he vengut fins a Maria de la Salut i m'han convidat a menjar síndic, però el m'hauré de guanyar. Si veniu jo, ho veurem. Bon dia! Bon dia! Jo cercava el Monchi. Ese mismo soy yo. Com estan? Bon dia. Va bé, Toni. Bé que fas una bona feina, per què sí, serveix tot això, man? Para que los melones estén mejor y todo eso. Les gusta que les muevan la tierra. Exacte. Sense tocar les rels, però. Exactamente. Bé, Toni, prometí que te daría una sandía, pero hay que trabajar un poquito antes. Ja me pensava jo, però mi mando com han ganat. Però bé, tot això hi cap. Idò. Molt bé. I aniremos primero a trabajar un poquito. I què és que hem de fer primer? Entrecavar. Bueno, entrecavar, bé. Llevant serva i donant força a les plantes. Vale, d'acord. Molt bé, cap allà. Sí, cap allà. Ah, bé, idò. Hay dos eines, una es grossa. Com així tens una corda aquí. És per a los animales, los pájaros y todo eso, no se acercan, se mueven. Hi ha qualque animal que no em porta la cota i molt, ja hi passa aquí. Eso sí. Bé, aquí hay dos eines. ¿A cuál quieres? ¿La pequeña o la grande? Jo m'és igual, la que tu diguis. ¿Me puedes coger la pequeña? Sí, és que són més petits, ja. Sí, sí, idò bé. Què hem de fer? Hem d'entrecavar tot això? Sí, hombre, hay que ganarse la sandía. Ah, sí, sí. Que te prometí, no? Jo que vols que comenci aquí cap allà. Sí, jo empezaré aquí, vale? Molt bé. Alidó, anem. No, i això es va fer-los i... Moure'ls i la terra. Sí. I que puguin xupar cosa fresca. Se diu, o no? Sí, i un pot d'aigua i... Un pot d'aigua i així va bé. Ja les veus, les que hi ha allí, les cebolles, que són de grandes. Sí, però aquestes no són iguals. Bé, perquè estan sembrades hace poco, però aquelles ja estan agafades ja. Vol dir que totes aquestes tornaran com aquelles de grosses? Sí. Si Dios vol, si Dios quiere, no? I fa estona que fas de pagès, o no? Sí, fa estona. Sí, primero fui a clase a aprender de injertar. Ah. Porque si ves eso, ves... Uastres que salen pequeñitos. Eso ya será una olivera. ¿Y tú, los empeltos y todo eso? Y los naranjos y todo. Si quieres, te puedo enseñar todo lo que he intentado. No, no, ya lo verán. Pero
O sigui, que tu antes de fer de pagès vas d'anar a escola primer. Sí, 2 anys. El primer any fui per aprendre, però després dije, ¿en qué temporada se injertan las oliveras? ¿En qué luna? I dic, ja està, en la luna creciente de abril. I no te falla. Ahí va. Allí adelante donde está la caseta, que ahí había guastres grandes, todos son oliveras. El año pasado cogí 111 kilos, solo nada más que con los 4 guastres que había allí. I jo ho vas fer molt bé, per jo. Sí, sí. Primer escola i llavors has de fer feina. Claro. És el que... és el que toca. La tierra es muy agradecida. I aquí que tens una bona terra. Sí. No, y aquella más aún. Aquella te hundes. Porque traje mucho polvo de los zapatos, que he estado trabajando 48 años en el calzado, y aquella es negra. I com és això? Que dues la terra que duen les sabates? Cuando desviábamos los zapatos, he estado trabajando en Llanco y en Carmina el Badalejo, que es una marca... ¿Y vi una montaña de tierra? No. Cuando desviábamos, el polvo se iba a unos sacos, que es de piel de caballo. Y eso es muy bueno. Ahí nunca he tirado abono yo. ¿Son más que fans, supongo? Nunca he tirado abono yo allí. Wow. Aquí ahora al compañero de los caballos me ha dado un poco, porque este es un terreno nuevo. ¿Y en Sotén qué fa que van a llevar a Llanco? ¿Encara te serveix? Sí. Sí, que barbaridad. Está muchos años y lo puedes probar. Si pisas, te hundes. Decir, y aquí, pues lo compré este trozo y, claro, no, el terreno no es lo mismo ya. Y yo no esquicho con productos ni nada de eso. Siempre ortiga y aloe vera. Aloe vera. Aloe vera, sí. La meto dentro y es un insecticida y al mismo tiempo le da alimento tanto a las sandías como a los melones, a todo. Exacto. Sí. Mira. Natural, se puede decir que es natural. Mira, sí. Ahora arribaré. Ahí tengo un pepino que sembré los otros días. Y mira lo bueno que va. Tony, ya, al final. Sí. Pues, y ya acabamos allá. Y Blanca no te da pepinos en cara jove, ¿qué es? No, sí, es joven, pero ya va a tope. Move, ¿eh? Haurà quedat més bé aquesta terra? Ah, que sí. De moment, sí. I la feina que m'has llevat. Bueno, hemos llegado al pepino. Això és normal. I ara no podemos ir a l'Higuera. O a coger hierba o lo que quiera. Un poquito más, porque hay que ganarse. Que m'ho anem per allà. Sí. A veure. Vale. No, puedes dejarlas aquí. Això ho deixem aquí. Sí. A veure. A veure. Vámonos. Uf. No m'ha hecho sudar. Sí, perquè aquest solet, sí. En calentes... En el verano vale más estar escondido. Sí. És una meravella passejar-se pel camp, tot rossenc i marró d'aquest estiu tan calorós, i contemplar, sense més ni manco, com sorgits de parar de màgia, aquest petit oasis que són els horts casolans, tan verds i exuberants, amb tomatilleres, pebrers, albergínies, cebes, carabasseres, etc. Però l'humitat també fa herbes no desitjades. I veiem com ara en Toni i en Monchi, en Ramon Porcel, estan entrecavant les cebes per tal de llevar les herbes que xuclen la substància de la terra que podria fer més bé els propòsits d'un bon hortolà, com són ells. És clar que si fan aquesta feina ajudaran a donar més força a la planta. El nostre cançoner ens regala una endevinella sobre aquesta hortalissa tan beneficiosa per al nostre cos. I diu així: tenc enterrat lo més bo i lo dolent surt de fora. El qui maltrata el meu cor mentre me maltrata plora. Ja ho veus, i no. No és l'estimat o l'estimada, que també fa plorar a vegades. És una ceba. A veure, Antoni. Molt bé. Vam a menjar unes figues que no l'hem ganat, ¿vale? Però que no havíem d'anar a coger herba. No, primero menjarem unes quantes figues, per fer força, i després irem a coger la hierba. Llavors, si tens una figuera ben guapa aquí. Sí, sí. Les saques tu. Sí, tot... sí, sí. Fui a Ariana a buscar-la, una rama, cogí una rama. Sí, senyor. I la sembré i mira que figuera més guapa que tinc aquí. Que veig que la tinc grosseta, sí. Però baixa, a la teva altura. Tipo vicenca. Vicenca, d'aquí? Sí, no tengo que coger la escalera para nada. Exacte. Idò,
Vam a menjar unes quantes figues. Menys n'hi ha qualcuna de madura. Sí, que n'hi ha. Au. Allò per mi, aquí, per davall, veus? Jo ja en tenc una. I jo també. De quina classe són? Què se diuen? El gust ho va saber, ara ho provarem. Jo le digo breva. Jo no sé la marca que és, però le digo breva i està muy buena, Toni. Això, jo, sí, breves, però per mi són figues flors que es venen per Sant Joan, aquestes, i Sant Pere. Sí, primero vienen aquelles grandes, que són así de grandes. I ara més petitetes, i ara vienen estas pequeñas. I són sergostanques. Sí, sí. Molt bé. Tu entiendes más que yo de figues. No, és que ja ho sé, perquè el meu predí m'ho explicava així. Ai, no. Salut. Salut. Molt bones són. Ah, que sí? Boníssim. ¿Lo ves lo que te había dicho del polvo de los zapatos? Lo de terra. Sí. Se hunde. Es que... Vas andando y se hunde. El tractor, que... el tractor, cuando paso, me hace así, ¿no ves? Los surcos, ¿cómo están? Porque me hace así. Yo lo más veig es con los de terra, que es diferente. Sí, sí. Y, es, y se, está más esponjoso sí, sí. Y... Aquí y... un tractor grande se hunde. Se hunde. Sí, sí, sí. Y todo eso lo más ho has fet en sopols polvo, de 48 años... Y 8 meses que he estado trabajando en el calzado. Sí, pero mira, vos profe Castell. Sí, sí, eso sí. ¿Qué? No partes quitar, no partes calle... Bueno. Ni abono ni nada. Y allí sí, en el otro terreno sí. ¿Vos? Es más arcilloso y todo esto. Pero este aquí, un tractor grande, no puede entrar, se hunde. No, porque son coches, lo que hablamos. Sí, sí, sí. Y no puedes estar orgulloso de lo que has hecho, porque sí, eso no lo tiene todo. Sí, no. Si ahora mojas el terreno, se vuelve negro. Sí, sí, vámonos por allá, sí, sí. A ver, a mí. Hem d'anar a l'altre bé. Mira por aquí. Si estigués banyant no caminaria un tant tranquil·lament. Vos toca aquí mateix. Sí, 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 hay que llenarla. Ah, oiga. Que los caballos también tienen derecho a comer. ¿Y ya esas chupetes aquí? Ah, sí, sí, mira, sí. Ve. No, ya las tenía preparadas yo. ¿Y qué? Unas allí y otras aquí, ¿qué te crees? ¿Y esa manguera la lleva? Sí, la lleva el llevaremos la manguera porque si no, nos vamos a quedar sin agua, ¿eh? No lo han de tirar. No, no han per de tirar. Por cierto, ¿sabes algo? ¿Cómo lo teniu aquí por algo? Hay mucha agua aquí. Sí? Sí, sí, sí. ¿No ha pasado pena y tal? No, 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 no. Sí. Hay mucha agua aquí. Ay. Mira. Yo me gusta más hacerla así, con la mano. ¿En su más? Sí. Así la arranca si a tope. Si lo arrancan de real, encara va millor. Sí. Ahora podemos ir al siguiente, que aquí ya hemos acabado. Aquí ja li han sí, fet un sí, pap sí, d'allà. Ja passaré el tractor, quito la manguera i ping, ja està en un momento. I aquí hem de fer el mateix? Sí, sí, hay que quitarlo más... Els han de deixar net? Sí, sí. Lo més gros. Oh, oh. Bé, Montsi. Sí? Quin temps fa que vas arribar a Mallorca? Fa unos 50 y pico de años. Oh, sí, fa molt. Fa molt de temps, sí, ja sí, plou sí. Fort, idò. Sí. I sempre... Quin ofici tenies en el teu poble? No sé on... Era en Guadix, Granada. Guadix. Sí. I vine a Llubí. Primero vine a Llubí, que estaba mi madre, se vinieron con mi hermana a los hoteles, y luego vine yo. Y de Llubí, pues claro, conocí a una Marianda. Y ya lo han fotudo. Y ya lo han fotudo, sí. Ahí estamos. Ahí estamos. Bé. Y hemos venido aquí y de aquí no nos movemos, creo. Ya. Ya está bien por hoy. Claro, es que ya ni ha. Sí. Si ni modo de estirarse. Sí, los caballos me darán más abono. Hombre, yo le doy comida, pues ellos me darán abono. Come on, Permont. Sí. Venga. Salido, nan. Ja afrontàvem Esperó de Villafranca, demà el mas al Montani Colat, i estem a la finca Sant Elzevi de Villafranca. Tots havíem estat a fora vila, el meu pare ja era, mon pare també, i m'agrada això. M'agrada aquest tema de fora vila, i aguantam i aguantar fins que podrem.
aquí ara es diu l'estudiant i posar un poc la paga que ha quedat, perquè en guany fa falta, i fa el més gros. I damunt ja veurem la nova de sala de llaurar, perquè la tenen tot l'any. L'any normal, aquí no portem ni res ni res, i valdria la pena venir a fer baldes. Passa que en guany ha estat un any molt xerat, molt. Se fa mal viure ja. Sempre estem acostumats a arrossegar el coll un poc més, ni de l'ai. Ho hem tocat així, no en queda altre. Però bé. Sí que si m'agrada el bon dins de sang i aguantant, no en queda més. Aquesta màquina va molt volta, moltes revolucions, i el que fèiem és cremullar la paia, anar filarant, però llavors es tenia més bo de fer embalar, diguem. El que passa que el gas també és. Augmenta molt i es preu muntat un poquet, però que el gas també és molt gros. El problema és aquest, que tot suma, m'entens? Però bé. Hem de mantenir els clients i podrem, per això hem de fer això. I esperar que l'any que ve sigui millor. No queda d'altre. Ja he fet un cementer a l'altra part i no... no hi ha hagut res, però bé. Aquí potser sortiran dos rotllos més o tres i hi haurem la nosa de la paia. Més que res per allà la nosa, perquè el que traurem és zero. I m'agrada molt la pagaria, com es deia que se fa un poc insostenible, m'entens? Però bé, mentre m'agradi, aguantarem i poguem. També tenim l'hortalissa, que enguany molt celebrem per l'hortalissa, perquè el que és cereal, no farem res, però no hi ha quebris. Just haurem tret per treure la renda, just. No sé com anirà l'altre, però bé. En sort de l'Isa encara mos salvam un poc. I pas animals i això. I bon tant. No, si on anem? Anem menjant aquests cavalls? Sí, los caballos. Que són teus? No, són d'una veïnada. Ah, vols? Vine. I ja ho saps, la veïnada que han de venir? Sí, bueno, yo tengo confianza. Ah, venga, passa. Lo que no si han no de fer caballos es crear problemes a ningú. Venga, bota. Digo, passa, tira per avall. Ah, jo t'espero tu, perquè aquest cavall mira-los. Au, venga. Venga, anem cap allà. Ei, per allà. Ei, venga. Venga, per allà. Ep. A la venga, yes. Au, menjau. Aire tot aquí. A la venga. Up. Esto es mejor que una sandía. Venga. Cadascú lo seu, però. Sí. Els animalets aquests que passin gust i que disfrutin. A la venga. Menjau. Au, ja està. Ja està. M'has dit que era d'una veïnada, aquest cavall. Sí, sí, se llama Susana. No deu saber que nom, no, sí? Sí, sí, sí. Perdona, i vostès què fan per aquí de dins? Aquesta senyora deu ser una Susana. Sí, Susana, sí. Què tal? Com estan? Jo molt bé, vostè. Beníssim.
perquè han duit un pot de menjar per aquests animalets. Ah, mira que bé. Què vols pareix? Me pareix molt bé, perquè aquest any no hi ha verd per ningú puesto. Bueno, i aquest senyor que és en mi bastro, han coït una carreta. Hola. Hola, Susana. Vecino. Sí, no sí. Sabia quién era. Mira, yo vengo y cojo un poco de tierco con una carreta y ahí están. Mira, ya está. Estamos sí, sí. Esperando que venga a buscarlo. A buscarlo. ¿Qué te pareix? Sí. A pasta, llavors es fa de tot, ell allà a la finca sí. Està ben arreglat. És per això tenen melones tan bons, per aquests. I aquests cavalls, bé, no sé... Jo ho dejo perquè sí, tengo un poco de faena y os tengo que dejar y... Bé, no passis molta, que te vagi molt bé. Vale. Pues venga, ja adiós, adiós. Bé, senyora Susana, i aquests cavalls que els teniu aquí per... Com és la història? Pues aquests cavalls... Perquè n'hi havia qualcun de més jove o petita, no sé. Hay más aquí damunt y hay unos aquí también. Tenemos hay 15 aquí. 15 cavalls tenim. En aquest moment hemos llegado a tener 22, pero hay 15. Porque se van muriendo por edad. Así que aquí es un lloc, igual que si fos una residència, es diguem. És una residència de cavalls. I estan que quan no, ja no paren... La gente no los quieren. Això és un desastre. O són vells, o són cavalls. Muchos, casi todos son cavalls maltratados, cavalls que han estado abandonados. Y nosotros los recogemos y mira, hay alguno que está. Els recolliu i els cuidau. Y los ponemos bien. Fins que aguanten. Los ponemos bien y hay unos que nos han salido cavalls buenísimos, pero buenísimos. Aquest ego se llama Texas. Texas. Y aquest ego es una raza que se llama Appaloosa. Es una yegua auténtica americana. Tiene los papeles, está registrado en los Estados Unidos. No, y tiene una formación de caballo guapo. Es preciosa. Guapo y potente. Es preciosa. Sí, sí, sí. Aquesta se llama Habanera, que és una espanyola de pura raza. Sí. I de muy buen linatge. Però aquest no. Ego l'home li van a mandar por carne. O sigui, que estava... No, li estava destinat a un altre lloc. Sí, sí. Cada martes o jueves se va un camión o dos camiones desde Alcúdia hasta Valencia, desde Mallorca. I los enduen cap allà. I los lleven para carne. Sí, sí, desde aquí, desde la isla. I vosaltres com vos enterau que hi ha aquestes coses i voleu recollir un cavall que no els enduguin? Hay gente que nos llaman por todas partes. Diuen... Se gent saben que nosotros hacemos esto. Urgencia, o vos diuen sí, lo que sigui. Sí, sí, sí. Hay un cavall en tal sitio que está atado en un árbol y no tiene comida ni algo. I vosaltres no, i el que fa? Nosotros vamos y hablamos con el propietario. Y si no entra en razón, pues llamamos a Seprona. I després d'entrar. O les digo, manda, justamente les digo, manda, en 5 o 6 hores tendré EB3, Seprona, los animalistas, tots. Lo que ustedes quieren, o nos llevamos los animales. Exacte. I normalment nos dejen llevar los animales. Claro. I vosaltres, la vostra missió, el que me dius és cuida-los i que estiguin bé. Sí. La vida, de vegades, pot ser molt cruenta i desagradable, tant per a les persones com per als animals. I sobretot, quan arriba al final de l'eixida, a l'hora baixa de l'existència. Per això, una societat és bona quan tracta bé les persones majors o necessitades, o també els animals, com tracta els animals. Hem vist imatges que ens fan entendre i posar els pèls de punta. Un santuari de cavalls que ja han acabat la seva vida útil, i que estaven destinats a carn o simplement a ser abandonats pels seus propietaris. Vos recomano un llibre d'un rus, d'un escriptor rus, d'en Lev Tolstoi, que es diu Història d'un cavall. Vos agradarà. Ara aquí veiem Conna Susan, que és la propietària i la que cuida aquests cavalls perquè puguin acabar la seva vida de la millor manera possible, es mostra tota la seva sensibilitat i candidesa de que són capaços les persones humanes. Gràcies, Susan, per la teva, diguem-ne, humanitat. Gràcies per ser-hi, per la humanitat i la generositat que Susan mostres aquí.
tots ho haurien de fer així, per retornar un poc d'amor, una mica d'il·lusió, just per seguir caminant, també per agrair tant aquesta alegria i vivor. I que sigui per molts anys. Gràcies, Susan. Mira, aquests són uns joves que venen i nos ajuden mucho con els cavalls, però molt que nos ajuden. Per dar-los de menjar. Sí, per cuidar-los, no? Sí, cuidar-los. Hoy, com va fer 39 graus, pues, quan fa molt de calor, cada dia les damos una dutxa per refrescar-los un poc. Cada dia, un pic cada dia. Basta, no? És que no podem més. Ah, bé. És que són 15 cavalls, és que estarem tot el dia. 15 dutxes, sí, moltes hores. Però no, este les ajuda moltíssim. Jaume, vine, que ja he acabat. Arròs. Ja pots soltar el ego, no? Sí, ara la mollaré. I la primera cosa que farà serà volcar dins els pols. Sí? Sí. Ah, però també passen gos els cavalls de fer això, no? Se van a rebotar. Ja pots agafar otro també. I aquí estàs. Coque Sofia. Ah, ja se vol que miro. Ja està, l'han fet perquè se'n bruti. Ja te l'ho dic. És que és curiós, no? Mira com s'ha posat. Sí. És una taronja. No, això és part... una part de feina dels animals. Passen gota fer això. Men Tomeu. Mare. Tu que vens a fer feina aquí, bé, m'han dit perquè montes sí. I s'agraden molt els cavalls sí, i tal. Sí, sí. I el muntatge que fas? Participes a qualque lloc? Sí, jo participo a la modalitat de western. Ah, sí? Sí, amb aquest ego. Amb aquesta? Sí. Això és el de tan mal de dur. Bé, és igual, si no em flats per mort dels cavalls, no me molesta gent. Això de western és un poc... no perillós, però és mal de fer, no? No, només és que fas un poc més de via, però és l'adrenalina que te dona. Jo te demano, t'ha tomat qualque vegada un cavall? Sí. Vols? I veus que aquelles voltes que donen, sé que així tot això, no? Sí, sí, sí. Bueno. I ara li toca fer, no tenen aquest. Bueno, com que això és una potra, pues, s'ha d'acostumar a de tot. Que és més espiva, però, una sí. Potra que un més gran. Sí. No té tanta experiència. I tu t'agrada fer tot això, aquesta feina i tot això? Sí, jo sempre m'han agradat els animals. I ho fas perquè vol, perquè passa el gust, ho fas? Sí. Els companys que t'hi diuen, venen a veure quan fas el western aquest? Qualcun, sí. De tots aquests cavalls que hemos rescatado, a part de ponerlos bien físicamente y psicológicamente, es que son trastos, son caballos, no tienen raza ni nada. Y el año pasado ganamos 3 premios en 3 categorías diferentes y somos campeones de Mallorca en las 3 categorías. Ya. Competiendo contra caballos de pura ben raza. Cuidados y bien tal, sí. Más bien cuidados que aquí, sí, no, sí, pero... Sí, sí, sí. Estoy muy contento por ellos. I de que molt d'any pugueu fer aquesta feina i que disfruteu. Pues moltíssimes gràcies. Que els animals els agrairà. Y después de todo, pues me gustaría muchísimo dar las gracias a mi veterinario, André Oliver de Solier, por toda su ayuda, porque sin él no lo hubiéramos podido haber hecho. Desde luego. Sí. Bé, que vagi molt bé. Ha sido un placer. Jo me n'he d'anar a cap monxa i m'espera que hem de fer un pot de feina encara. Un pot de feina què és? Aquí, de tot. Allà fer... que vos vagi molt bé i que disfruteu del que feis. Enhorabona i gràcies per tot. Gràcies a vostè. Adéu. Adéu. Segador, bon segador.
Nen, ja ho tenim tot a punt per fer gelat. Sí. Tenim la bomba i els ingredients, mam. Tenim la llet, la avellana capelada, sucre i canyella, i llimones per poder agafar el clove. Jo som en Joan Adrover, ella és la meva filla, la Coloma, i els meus nebots, en Carme, en Andreu i en Jaume. Avui vos farem un gelat d'avellana, perquè amb aquesta calorada que fa aquest estiu, mos hem de refrescar, i ells que són golosos, els agrada molt menjar gelat. Eh? Vinga, idò. Posant la llet. Això és una recepta que ja fem amb el meu padrí, que sempre fa gelat d'avellana o de mel la crua, que és qui li agradava més. I llavors la vam fer amb mon pare i no mos hem aturat de fer-la. Cada estiu no pot faltar el gelat de bomba. Au, Carme, posa't avellana, tu. Mm? Vinga, a poc a poc. Poc a poc, tot així. Molt bé, ja pot començar a remenar. I la sucre i canyella. Li poses poc a poquet i posem una clova de llimona. Ah, ho estirant. Li posant la clova de llimona perquè doni un pot de gustet i sigui més refrescant. I anant remenant una mica i li farem pegar un bull. La llet era de vaca d'aquí, no? Sí, com a bon campaner, en totes les vaqueries que encara mos en queden qualcuna, la llet és d'aquí, de la vila, de vaca. Ara hem fet aquest gelat d'avellana, però també moltes vegades mos n'hem inventat qualcun. N'hem fet de tota casta, ja. N'hem fet de menta, n'hem fet de regalim... De què més vos en recordeu? De mel i cotó. Tu quin vas fer l'any passat, te'n recordes? No. No te'n recordes de què era? I tu tampoc no recordes? De fresa. De fresa. I tu de què ho vas fer? De cindri i de fresa. De cindri i de fresa. A veure en què sortirà aquesta avui. Això per mi ja vull. Me'n duré cap allà dins a refredar un poc. Sí, ja el poden aturar. Ara ja. Nosaltres començarem a muntar la bomba. Posem aquí n'hi ha gelat, les pales. Sabeu per què serveixen aquestes pales? No. Aquestes són les que hi freguen les voreres, per quan se congela, dura cap per mig. I així fa granitzat. No. L'hem de posar sempre això, sempre s'ha de rodar cap allà mateix, perquè vagin desferrant tot el gelat de les voreres. I quan entra aquesta bomba? Aquesta bomba? Aquesta bomba ja era del padrí Joan. I deu tenir més de 60 anys. La vam haver d'arreglar un poc perquè ja està desmoldada. Ara som jo que vos ho conto a vosaltres tot això de fer gelat. Però jo m'ho va contar el padrí. Vosaltres, si encara dures la bomba, ho heu de contar els altres. Sí, sí. Ves una coloma i du gel i començarem a rodar. Li vas ajudar, dur-lo. Qui és que té més força? Jo. Tu. Que no estona per on. Au, idò. Això ja ha refredat. Nen, treu el pot de dins. Ara em posen per tot. Ja fa bon olor i tot. Sí. Au, eh? Ara aquesta bomba que tenim aquí és de 3 litres, perquè n'hi ha de molt de litres. N'hi ha d'un litre, de dos, de tres, de quatre, de cinc... La més grossa de totes no sé de quant de litres és, però jo n'he ve fins a 8. No sé si n'hi ha més grosses o no. I poses en gel... i sal. Vale. Qui és que ha de començar a rodar? Jo. Oh, vinga, idò.
No mos poden aturar, eh? Ah, vinga, per envant. Sempre per envant. Ah, vinga, me poso gel, tu, també. Has de posar llauma? Ah, vinga. Fes pot, gel. No t'aturis, no t'aturis. No, més petit. Començar a posar sal, ja. Sí, vine a posar sal. Hem d'omplir tot això de gel fins a damunt i una capeta de sal de sal desiara. Tu vols rodar? I doncs vinga, vinga. Vine aquí, posa't aquí. Cap aquí. Així, per envant. Molt bé. Vinga, vinga més gel. Molt bé, Jaume. Sí, de pinyol vermell fem moltíssimes activitats, a part de ball i música fem moltes més coses, i l'any passat vàrem voler fer com un homenatge al Centre Cultural de Campos, que tant d'anys va fer el concurs de gelat de bomba, i l'any passat el vàrem organitzar nosaltres i va tenir molt d'èxit de participació. I així acostàvem els més joves de la vila quan se fa el gelat a l'antiga, que molta gent encara el segueix fent a Campos, però d'altra va ser completament una cosa nova per ells. Nosaltres quedem els cosins és una cosa diari i hem de cercar coses per fer. I aquestes coses que feien de fa tant de temps, els padrins i repadrins, que m'ho han contat, els hem de seguir en els nostres cosins. M'ho han d'entretenir de qualque manera. Ah, vinga, no m'ho poc, Andreu. Encorma, no ha remat, eh? Vinga, vinga. Aquí ha de remar tothom, si no, no surt bo gelat. Ah, posa'm aquí, no faran tant de suc. No, mira que han sentit olor de gelat. Que bé, Toni, tots els teus amics. Que sortirà. Men, que haurà sortit. Que haurà anat com bé, això. Ha sortit mel. Men, què tal? I és que el meu fet és teu. Que, com va, vosaltres? Com vos va, això? Molt bé, va bé. Com estan? Ué, Toni, com t'ha anat con los caballos? Molt bé. Molt bé. És que els animalets se mereixen això i qualque cosa més. Sí, sí, sí. I aquesta gent fa una gran feina, no? Bona feina. Tots els animals que... Els animals se mereixen que tinguin un bon tracte i un bon aliment. Tens raó. I això és el que hem fet. Sí, sí. Alidó, Toni, vine i cortarem los melones que vayam a coger, ¿vale? Han de ser madurs, no? Sí, dona la volta. Vine cap aquí. L'altre cap aquí, d'acord? Sí. Bé, ja faré el que tu me diguis, si puc. Sí, sí. Pesarem... Bé,
todos esos melones que hay aquí hay que cogerlos porque son cogedores ya. Si tú cuando conoces que son maduros, ¿y cuándo cogerlos? Cuando están amarillos y luego la hoja, si le miras la hoja, ya están secas, ¿lo ves? ¿Se primera fuga? Sí, la primera fuga, ya están secas, ¿lo ves? Yo de qué modo ya... Sí. Y cuando se ponen amarillos ya es que no hay que pensarlo. Ya es. Toma, empieza a coger y me los vas dando. ¿Comenzan? ¿Pero qué es? Sí. Todos estos de por aquí. ¿A dónde coge todo? Venga. ¿També cuando se coge así que s'ha repassat tot sol? Sí. Això vol dir que és ben madur. ¿O no? I bien buenos que són. Ja los probaràs i veràs. Són azúcar. ¿Lo ves? No importa. Basta veure'ls. Sí. Molt bé. ¿Ves? Aquests ja està dient cómeme. ¿Lo ves? Aquests són els que se menjava l'amo i se me dona quan els duen a vendre. Perquè els més bons els duen a vendre que no tenien això. Aquí li lleves tot això amb un guinevet i de l'altre és boníssim. Sí. Oh? Sí que són molt bons. Sol passar així, això. M'he com així fas tant de melón? Que andos a vendre... No. ¿Sabes qué pasa también? Me gusta mucho bailar. Aunque tú seas de nombre... Jo soc de Can Ballador, però tu ets els que balles. Sí. Me llevo la sandía y todo, no las vendo. Comen. O sigui, quan balleu, mengeu cindri i molt també. Sí, después de las trobades, a la venga. Molt bé. Y nos ponemos las botas. O se ponen las botas. Venga, pero yo disfruto. Quan t'arribes ja te donen esperar, idò, que vegades molt. Sí, sí. En Arián, todo, me parece que eran 12 cindri me llevé allí. ¿Qué te esperas? Y hubo para todo. De dir, por això, un mercat. Pero grandes, no cindris pequeñas, No, hubo. Son ben madurs tots, sí. Ja se lleven. No, i los que he cogido. Puf, no te puedes imaginar, ¿no ves? ¿Y cómo fas per tenir-ne tant? ¿Cómo els cuides? Porque, como te digo, ¿ves? Cuando todos los ojos que suben para arriba le hago plan a los melones. Tots els ulls que trobes que no han de fer, exactamente. Llevats. Y luego, ya lo pregunté, pero tú no estabas y te lo voy a decir. Cuando sale la cindri, salen dos tiras, que son las principales primero. Sí. Cortas, cuenta 5 hojas cortas, ¿ven? ¿Ves? Cortas, le haces una seña. Luego aquí te salen secundarias, que son ya son macho y hembra. Necesitas primero los machos. Sí. Las 5 hojas ya tienen flores macho, pero no te hacen melones, ni te hacen sandías, ni te hacen nada. Y dos, cortas y te salen secundarias. Y ya son machos y hembras. Y luego vuelves a cortar otra vez y ya todos son hembras. Todos son cindris. Que es por eso los melones, has visto en este momento lo que he cogido. Y los que he cogido aquí, no te puedes imaginar. Toni, una de estas negras. Este año he sembrado pepita yo. Mira, y está acogedora ya esta. ¿Por qué es que está madura? No, te diré. Tres cosas. Una, le tocas y se siente como hueco. Fasó de plor. Sí. Luego mira esa fuga, que está seca, ¿lo ves cómo está? Está bien seca. Y luego el rabito. Es que no diga sí, que también está seco. Está bien seco. Ya va a decir que ya se puede coger, ¿no? Sí, ya la puedes coger la balde bien. Está madura, seguro. Entonces, no, pero es una lástima porque esto tendría que ser una sandía. Basta també, sospesa-la perquè és... Pero tocaría ser así, como antiguamente, y mira cómo quedan. No ha crescut molt. No vale la pena, como ves aquí hay más y no vale la pena. No, si un no en té de grasses en pan menjar de petites. Sí, però t'he acostumbrat a coger grandes, ara te las demostraré. Sí, que m'ho anem cap allà. Sí. Ara d'anar a mi. Anem. Que són per aquí, si sí, tindré. Sí, la que te prometí. Venga. Vine, tu la cogeràs. Mira, como ves, las tengo que tapar porque tienen poca rama, pero mira qué bichos. Si no se tapes, ¿qué pasa? Que els se las comen porque tienen poca rama, ¿y tú, porque yo la corto. Has de sempre dir cuides perquè els amors mengen nota, la gent que li toqui. Y esta es la tuya. Y he traído la báscula y todo para que veas lo que pesan. ¿Qué cogí, te esperes? Cogí una de 25 kilos, 200 gramos. Malament sigui grossa, té les mateixes senyes de carmadura, no? Sí, exactament igual, mira-lo. Que sona i tal. Està cogedora, però... Igual. Esta está diciéndome cómeme ya, Toni. Idò jo lo tiraré i si ho m'he dut jo. Sí. Venga. Ten cuidado que pesa, eh? Esta no es el melón, eh? Men si jo lo podré alçar. Madre de Déu. Madre de Déu, quina penxada. Si m'he d'anar a peu a su poble, lo tiraré mitjà en camí. Aquí sí que li puc posar, no? Espera. Saps que són de grosses? Algunos no lo creen. No. Que haciéndole lo que le hago de cortarlas,
la secundària, les primàries i tot això. No, i això és molt efectiu. I ja lo ve. El que m'has dit, molt efectiu. Sí, ja lo ve, la Cindri. Toni, mira això. Quina va coi, aquesta o aquella? M'aigua, espera bé. Sí, aquesta també està acogedora, no te veieu. I no, sí, bé. Bé, agafa aquesta. Aquesta altra? Sí, nos llevaremos dos. Comeremos en día. Dues grosses. Hasta que nos saca por l'ojo. Venga, no, hazlo tú. Jo? Sí. Jo estic harto ja de cortar. Aprofitaré de bevengú per tallar bous. Una cosa bona. Ara m'ho vols contar això, que si l'he d'aixecar... Cuidado, no vaya a caer. Que esa debe pesar també un 22%, no? Un 22 o un 25, no ho sé, però... Mireu, no sé quina és més grossa, una o l'altra. La síndria, o també el moló d'aigua, o d'alger, o fins i tot de moro, és una fruita comestible que prové de la cindriera. És una baia amb escorça dura i sense divisions internes. A més, la carn és dolça i sucosa i sols tenir aquest color tan vermell, profund, intens, amb moltes llavors negres, tot i que existeixen síndries sense llavors. La fruita de la síndria té un 91% d'aigua i conté un 6% dels sucres i de baixa i molt baixa en greixos. 100 grams de fruita de síndria subministres 125 quilocalories d'energia alimentària i una quantitat baixa de nutrients essencials. Ara veiem com en Toni i en Monxi tornen a l'hort per collir síndries. En Monxi utilitza el sistema de llevar ulls per tal que les síndries surtin més grosses. La síndria, juntament amb el meló, són la fruita per excel·lència de l'estiu i que en qualsevol moment cau bé. Una cançó un poc absurda ens recorda aquestes excel·lències de la fruita i diu així. A sa rota hi tenc un pi que fa albercots i cireres i síndries i moloneres a l'ota que hi vol venir. Aquesta cançó està atribuïda al gran glosador senseller Llorenç Ferragut Cartutxo. Per vos, va molt Llorenç, aquest homenatge. Au, Toni, vine. Que toca, pesa-la. Sí, vamos a pesar-la. Ven aquí, braç. Ara ven que veureu, mam. Vine. Mira que bitxó. 19, 20. Mare de Déu. 20 quilos. Ja és grosseta, no? Sí, sí. Vamos a ver la otra. Ara veurem l'altra. Yo prefiero más coger bichos de estos que no 7 o 8 de las otras de miniatura. Sí, como si yo de miniatura. Entonces, son de miniatura. 16. Que este es un poco más pequeño, sí. Exacto. Pero a ver, también ya ni ha. Sí, sí, sí. Y tú sabes que... Muy buena cindy. Vamos a tirar una para ponerla en el fresco a la piscina. Y da, tírala tú. Y nos la cepillaremos. Cogeremos la grande, ¿vale? De acuerdo. Esta de 20 kilos. A la venga. La otra la dejamos dentro de la carretera. Vine, vine, la tiraremos a la piscina. Bones. Despacito. Pero aquí se refrescará, por el agua es fresca. A ver, a ver, a ver. Oh, ¡opa! Pero es que se han nedado y todo, mira. Sabe nadar. Muy bien. No li agrada que vingui aquí un propi. Claro. Sí, sí, sí. Ara, dulce cindri. Uep. En Tomeu. Ara. Ei. Com ara, que és el Tomeu? Ha anat bé. Sí, m'ho agrada. Álido. Empezamos. Como dice aquel. Prepárate. No t'assustes, Toni. No, no, no estic... Però fas pam, que sigui, Nibodó? Ah, que sí. No has sentit. Ja comença a croixir. Crec. Vols que t'aguanti? I la mesa que també ha de creixer. A veure, ja està, no gira, veràs. Se taula per ell de Can Ballador, se mou. Ah, que sí. Normalment tu ballis, ho veus? Igual que el dueño, també. Oh, que cosa més guapa. Ara se... Arza-la, Toni. Això sí que us corre del bon Jesús, que és el bon aquest. Arza-la. Què te pareix? Ja n'hi ha que el bol amb mi, això. Au, mega. Anda. Mira quina tallada més bona. Quina cindri. Ja per la primera. Això és tuya. No, aquí és que aquella senyora ho vol. I ara vinga. I aquí queda bé per fer trossos, veig. Tu mateix, tu ets l'amo i ets qui ha de fer. Vale, empezamos. No t'assustes com l'hago jo, eh? No, no m'assusto de nada, jo. Ja està. Ja estic curat d'espai, no? Un poquet, sí. Tornarà a croixir. Crec, crec, crec. Tu què te pareix que cuidi tot
tota aquesta fruita i verdura i de tot aquí. Encantada de que ho dugui. Figues. Figues, cindris, de tot. I el meu netet se'n pot menjar, bones el meu netet guapo. Mm-hmm. El meu netet en mengen i disfruten. Què? Has vist alguien que corte la sandía tan rápido? No, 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 sí, va a venir, se me sí. Ya podrán pasar que estos capas ya se volvou. Ah, venga, el otro plato. Ve, Toni, ¿te ha agradado el detalle que ha tenido Pedro el Carrero? Sí, sí. Es que el berenar todo está bueno, pero esta sobrasada que me has dicho, bastante coventa y buenísima. Ahora prueba la sandía, a ver qué tal. Ah, esa sí, que a ver cómo la encuentra. En su feina que han fet, en lo que ha fet aquella loca, la treta. El melo. El mel. Molt bona. M'alegro. Dóna-me'n un trosset. Ala, vinga. Molt bona. Mengeu. Que no, no la vaig a terminar, eh? No, que és gros. Ara li dono. Que li acabem. No, no ha arribat. Ventitanto. Sí, no. Sí, esta sí. Sí. Allà, Montse i família, ha estat un gust venir aquí. És perquè tot el primer és massa bo. Sí, sí. No sé si demà poden tornar o no, però... Tornau, tornau, sí, sí. Cindri lliure. Així és que moltes gràcies a tu, a tota la família i tot el que heu fet ha estat perfecte. Per I a la Marta, que hace fiesta avui, i molt d'any. Que puguis fer festa molt d'anys. Gràcies. Amb tanta alegria com dus de dins. Sí. Molt bé. Res? I de... que fins un altre i que molt vagi bé tot. Que molt vagi bé. I sigui a tot vosaltres si que voleu dir que fins la setmana que ve. Adéu! Que vagi bé! Adéu! Encara poden tastar la Cindy, però... No? Encara la mos poden menjar.